Són objectes que no et planteges que servirien per això, llavors els intentem donar la volta i és això. Si sempre ha sigut una botella, doncs ara neix com una segona vida, sent una làmpara, sent un penjador, sent un portaespelmes, coses que ni el propi objecte s'havia pensat que podia ser. Un dia se rompió una bombilla i se puso así, ¿no? quitando la parte de arriba. Me salió la idea de poner una plantita que tenía ya en agua. Nosaltres el que fem és busquem peces antigues, bàsicament eines que estan fetes de ferro, que ja estan en desús, i bé, són de diferent procedència, i les combinem entre si per tal de formar una escultura. Els pagesos van amb tractors, bastant més còmodes, amb aire condicionat, tot això és una vida molt dura. Bueno, i d'alguna manera nosaltres volem rendir un petit homenatge a tota aquesta tasca. L'objectiu principal és, per una banda, promoure el que fan artistes que treballen amb material de rebuig com una plataforma per a artistes que treballen amb material reciclat. Per altra banda, també mostrar al gran públic tot el que es pot fer creativament amb les deixalles i engrescar a la gent, doncs, també a replantejar potser els hàbits de consum.